El Club Karate de Cardedeu enguany celebra els seus 25 anys de vida. Dissabte al matí l'Ajuntament de Cardedeu els va rebre per donar l'enhorabona als organitzadors i als membres a la Sala de les Columnes. Després del Seminari Internacional de Bugey que es va dur a terme la setmana passada al Pavelló Municipal d'Esports, era el torn de l'Ajuntament de Cardedeu per celebrar els 25 anys de funcionament del club. Calamanda Vila va dur a terme la presentació de l'acte i tot seguit va continuar Javier Ríos, president del club. Nosaltres estem aquí per la feina que han fet altres desinteressadament, no? per lo que dic, sense ànim de lucre. Són moltes les hores que s'han dedicat, són moltíssimes, i si això ho valorem, arribem a la conclusió que portar un club com el nostre durant 25 anys realment és una feina i una tasca a reconèixer. A continuació, Josep Bosch, president de la Federació Catalana de Karate, va dedicar unes paraules d'enhorabona i de desig per la continuïtat del club fins als 50 anys. I després de 25 anys les coses ja es veuen amb més maturesa i és possible que els altres 25, dels 25 als 50, com la vida d'una persona, doncs s'enfrontin amb un temperament més pausat i això doncs doni més fruits. Jo penso que doncs, aquests 25 anys són molt importants perquè doncs, comences per no saber res i en 25 anys es comença a saber, però que aquests 25 que venen tindran doncs, molt més fruit. També va ser protagonista Antonio Almendro, el sensei, que durant 23 anys ha instruït a gran part dels 630 alumnes que han passat pel club. Jaume Fort, regidor d'Esports, acabava els agraïments a totes les persones que han donat vida al club durant aquests 25 anys.